Què et sembla fer un pícnic entre vinyes? A la Plana de Lleida hi ha molts llocs com aquest on escoltar ocells. Els sentiu? Sí, una ampolla, 2 copes de vi i posar-te en mode ocellet. Amb l'Oda, un vi negre de Castell del Remei a Penelles. És un vi amb criança, surt per uns 12 euros. Els vins amb criança han passat un temps amb bota de fusta. I notareu fruita, però també regalèssia o tabac. Aquest celler té més de 200 anys d'història. Va començar sent una cooperativa agrícola, és única. Es pot visitar el castell, una ermita i els edificis. És un celler antic, autèntic i amb pàtina. I la vinya és ideal per fer migdiades. És un vi fresc, expressiu i saborós. I si us agafa gana, també podeu visitar el restaurant del celler. I recorda, no diguis mai jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut!